Hola, què tal? Molt bon diumenge. La bossa d'aire fred que ens ha estat afectant aquest cap de setmana s'ha de diluir i ha de marxar de casa nostra de cara a les pròximes hores i això ens porta a pronosticar una recuperació atmosfèrica de cara a aquest dilluns. El temps millorarà, el temps s'anirà aclarint, la possibilitat de ruixats desapareix pràcticament, baixa molt fins a pràcticament desaparèixer. Per tant, hem d'anunciar i hem de pronosticar un dilluns més tranquil i més plàcid a tots els municipis garrotxins. Hi poden haver alguns núvols baixos matinals cap a la serra transversal i alguns núvols eclosionant al migdia tarda cap a les estribacions muntanyoses del sud. Sant Feliu de Pallerols, les planes d'Hostoles, la Vall d'en Bas, Riu d'Aura, la Vall de Bianya i tots els municipis també de l'Alta Garrotxa, així com les zones d'alta muntanya, la Mare de Déu del Món, podem tenir algunes nuvolades de cara a aquest dilluns, però amb poca possibilitat de ruixats o pràcticament no hi ha risc de tempestes. Força sol a les zones baixes o com a mínim pocs núvols, especialment a la Baixa Garrotxa, potser alguna nuvolada tarda i poca cosa més. Temperatures mínimes en descens, els ruixats, les tempestes d'aquesta tarda vespre poden fer que la matinada refresqui més, 13-14 graus, dormirem molt bé i les temperatures màximes es recuperen, valors de 28-32 graus ja a la Baixa Garrotxa. Per tant, es notarà aquesta radiació, aquest increment de la insolació en aquesta zona de la comarca i a pràcticament a tots els municipis, ja que els núvols de la tarda no seran suficientment gruixuts com per apaivagar la radiació solar. A la resta de comarques de Girona, dilluns, temps més tranquil després d'aquest cap de setmana inestable i insegur. Els ruixats desapareixen i només quedaran nuvolades al matí al sud de la Costa Brava, la Selva, al sud del Baix Empordà i al migdia tarda es poden extendre, es poden propagar una mica més cap a la Selva, cap aquí la Garrotxa, el Ripollès, potser la Cerdanya i Osona, algunes nuvolades de tarda sense més conseqüències. Força sol, grans clarianes al Pla de l'Estany, a l'Alt Empordà i també al nord del Baix Empordà. Temperatures mínimes més baixes a l'interior on descarregui les màximes en ascens. L'abans de pronòstic, dimarts, temps molt tranquil, bandes de núvols alts, mitjans, sobretot a la tarda, temperatures que aquesta setmana seran força suaus, una calor molt moderada, molt suportable. Entre dimecres i dijous passa una línia d'inestabilitat, un front que durant la nit podria deixar una mica de pluja, alguns ruixats, i dijous reactivar fort les tempestes a l'Alta Garrotxa amb nuvolades i dijous el temps una mica més insegur, temperatures que recularien una mica més. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà amb tota la informació i amb totes les vostres fotografies que han marcat aquest cap de setmana. Gràcies per ser-hi una setmana més i fins demà.